Hola, molt bon dia. Aquest dissabte, dia 17 de setembre, se celebra el Dia Mundial de la Seguretat del Pacient i aquest any el seu tema és ús segur del medicament i el seu lema és medicació sense dany. L'objectiu és conscienciar tots els professionals i pacients de la importància que té la implicació per garantir una medicació segura. Per prevenir els errors de medicació, el personal d'infermeria d'aquest hospital i d'altres zones i d'altres hospitals de Catalunya actuen de forma proactiva i són una barrera antierrors abans d'administrar la medicació. Per aquest motiu, els infermers i infermeres de l'Hospital Verge de la Cinta impulsaran una campanya adreçada als usuaris en què donaran consells per evitar els errors de medicació i repartiran tríptics informatius per conscienciar els pacients de la importància de fer un ús segur del medicament. Avui tenim amb nosaltres que ens acompanya Gemma Pla, infermera de la Unitat d'Hospitalització de Medicina Interna de l'Hospital Verge de la Cinta, i Sandra Nento, que és supervisora de l'àrea mèdica de l'Hospital Verge de la Cinta. Molt bon dia a les dos i gràcies per acompanyar-nos. A veure, jo vos faré unes quantes preguntetes en referència als errors de medicació. La primera és, concilieu la medicació quan un pacient ingressa a l'hospital? Sí, de fet és una de les tasques que portem a terme al moment de la valoració inicial quan ingressa un pacient. Solem preguntar quina és la medicació que pren, perquè no tota la medicació que pren el pacient està a la recepta electrònica, sempre hi ha alguna medicació que pot prendre i no estiga, i contrastem amb el tractament que li hagi pautat en aquell moment el metge. I així verifiquem que no li falta cap medicació i si és que li falta, que el motiu pel qual no estigui prescrita és per la patologia que ingressa o el motiu d'ingrés que no sigui una contraindicació. Així també el pacient se queda més tranquil de que nosaltres ens fem càrrec de tota la medicació durant el seu ingrés. Molt bé, entenc que quan ingressen els pacients el que els dieu és que la seva medicació de casa no se la prenguen, no? I que vosaltres vos fareu càrrec d'això. Li dieu que no es pot prendre cap medicació durant l'ingrés, no? Evidentment, justament per evitar errors de medicació per doble toma, de prendre's la mateixa medicació dues vegades, o prendre's alguna medicació que estigui contraindicada pel motiu d'ingrés actual. En aquest moment, molt bé. El que sí que els diem és que sí pot ser que se ho porten, perquè si hi ha medicació especial o no tan habitual que aquí a l'hospital no tinguéssim, fins que no estigui prescrit, però nosaltres som les encarregades de dir aquesta pastilleta sí que se l'ha de prendre de vostè, o nosaltres ja li agarrarem de la mesita i tal. Però, com molt bé ha dit Gemma, sobretot que no es prenguen res del que ells porten, perquè primer s'ha de contrastar que realment estigui tot pautat o no estigui contraindicat. Molt bé. I aquí a l'hospital quin sistema feu servir per a evitar errors a l'hora de l'administració de medicació? Tenim un programa informàtic que es diu Silicon, que ens funciona molt bé. És un programa molt visual a l'hora d'evitar errors, perquè a banda que surt el número d'habitació, el nom del pacient, el fàrmac prescrit en la dosi, l'hora d'administració i la via d'administració. Està molt bé. I això, a més, este programa ens ajuda a l'hora de la preparació de certs medicaments que són diferents o tenen una cosa específica de preparar, saps com evitar errors d'aquest tipus. Per exemple, te diu si una medicació ha d'anar protegida de la llum o si s'ha de dissoldre en un tipus de suero o en un altre. Molt bé, està molt bé, aquest programa informàtic perquè així vos facilita una mica la vostra tasca, no? Sí. Però també hem de destacar que és molt important que mentre esteu preparant la medicació evitar les interrupcions entre companys, no? I evitar les interrupcions per part dels familiars o pacients, no? Perquè vosaltres esteu molt concentrades preparant la medicació. Soleu informar als pacients de la medicació que li esteu administrant i per a què serveix? Sí, normalment quan entres a l'habitació per a donar-li la medicació que li toca en aquell moment, se li diu, senyor, li deixo la medicació per a la pressió, o li deixo el protector d'estómac, prengue-se'l ara. Li diem el que és i que quan s'ho ha de prendre. I per a què serveix? Molt bé. Perquè si el pacient està informat, no? Per a veure si teniu alguna cosa que sigui al·lèrgic, no? A vegades, és que no sé si me fiquen l'antibiòtic. Doncs sí, mira, ara li fico l'antibiòtic. I de fet trobo que la informació sempre s'ha de donar. Abans comentàvem que si el pacient no és conscient o no té les facultats, sempre explicar-ho a la família i dir que se li va a administrar. Quan abans has dit del programa informàtic, jo penso que això és una cosa que tothom pensem, que ha millorat moltíssim la nostra tasca perquè evitem la transcripció, ja que abans funcionàvem en paper,
el metge ho escrivia en paper i nosaltres ho havíem de transcriure i aquí es podia provocar un error. I ara va tot informatitzat, ja no... Molt bé, i ajuda. I quan el pacient marxa d'alta, li soleu explicar, fer-li una mica d'educació sanitària, explicar-li què ha de fer en la seva medicació? Sí, normalment esperem que el pacient tingui els papers de l'alta mèdica, perquè així anem a l'apartat de recomanacions i tractament que ha de seguir a partir de llavors i li expliquem, o li expliquem de nou o verifiquem que ho hagi entès. Com s'ho ha d'aprendre? A veure, què li ha dit el metge? Llavors el pacient te ho explica, si veus que ho té clar, perfecte, i si no, li tornes a explicar o li fiques tu pautat d'una manera més clara per a que ho entengui. Sí, subratlles el que sigui, saps? Per a que ell se'n vagi a casa tranquil i que sapiguem que fa les coses correctament i evitem aquest tipus d'errors. Clar, i com a conclusió suposo que seria molt important, no?, dir als familiars i als pacients, perquè alguns pacients no se'n poden fer càrrec de la seva medicació i actuen alguns familiars donant-los la prescripció. És molt important que no se'n vagin cap a casa sense cap dubte i que pregunten sempre, sempre, sempre com s'ho han de prendre, quina hora, durant quant de temps, etc. Molt bé. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat Gràcies a tu. i feliç setmana de la seguretat del pacient. Igualment. Gràcies. Molt bé.